Vale. Bé, doncs Comencem aquest esmorzar. el primer de l'any sobre el tema de la Combo 2024. Ja sabeu que enguany la convocatòria de subvencions de l'IRPF i de la COSPE s'han ajuntat per desig i mandato del Departament de Drets Socials i Família i llavors s'han de presentar totes dues amb una sola sol·licitud de subvenció. Gemma Ricomà, que és la coordinadora de Cociente Catalunya, ens explicarà com funciona aquesta novetat d'enguany. Com dèiem abans de començar, doncs esperem que el resultat final de tot plegat vingui a ser el que hem estat rebent aquests anys passats, que sigui per bé, i que aquesta convocatòria, que enguany està aplegada i unida amb una sola, tingui com a resultat el finançament de les entitats socials, en aquest cas de les persones amb discapacitat física i orgànica, que formem COCENFE Catalunya. Doncs, Gemma, tens la paraula. Ja sabeu que si algú vol interrompre en algun moment, doncs teniu la possibilitat de sol·licitar-ho, sigui pel xat, o sigui aixecant la mà, o tal com sigui, amb les eines que ens dona el Zoom, per poder-ho fer. En qualsevol moment podeu interrompre i preguntar. Doncs, endavant, Gemma. Vale, bon dia. Primera pregunta. M'agradaria saber si les federacions us han fet arribar 2 mails respecte a la combo que els hi vaig passar. Si algú em pot contestar, no us han passat res. Vale. Vale. Jo he enviat tant a Tarragona, Barcelona com Lleida 2 mails informant de la combo, dels annexos, i ho he enviat a les federacions per respectar l'ordre de prioritats com ells demanen, no? Aleshores, com veig que ha sigut que no, trucaré a les federacions, preguntaré què ha passat i si no us ho enviaré directament. Però que sabeu que des que va sortir la combo jo he anat enviant informació. Vale? Aleshores, comencem. Tenim primer, recordar que s'acaba el 29 de gener a les 3. Vale? Anem justos. Punt número 2. Les entitats es poden presentar soles o a través d'una federació o una confederació. Però què passa? Si es presenten a través de la confederació o la federació, no és com abans tu presentes el projecte i justifiques el projecte. No, la confederació o la federació et subcontracta. Tu fas el projecte, vale? I jo el presento i dic que et subcontracto. I tu m'hauràs de justificar amb una factura. Això de justificar amb una factura, he enviat un mail ahir a la Generalitat, al departament que porta les línies que nosaltres fem i estic esperant resposta, però crec que és així. Us comparteixo la primera pregunta que els hi vaig fer, deixem-me veure on ho tinc. Aquí, com puc? Espera't, que començo. Vine a Homer a donar-me un cop de mà. Vull compartir. On està el meu Zoom? Aquí. Zoom. Vaig a compartir una pantalla perquè vegeu. Compartir pantalla. Vale. I ara ho tinc a internet. Ho tinc aquí. Doncs aquesta quina és? Ho tinc aquí, això. Doncs ves a compartir pantalla. Zoom. Compartir pantalla. Compartir pantalla. Per què no? Aquesta. Mireu. Compartir, a baix. Compartir. Ho veieu? Els hi vaig fer una pregunta que era
si les entitats es podien presentar a través nostre. I aquí podeu llegir la resposta. Mitjançant subcontratació per part d'una federació. S'entén confederació també. Vale? O sigui que això està preguntat i està respost. Vale? Ara, jo recomano a les entitats ja subcontracta al 100% del projecte. Jo, si fos una entitat gran, amb una trajectòria coneguda per l'administració, em presentaria per la meva compte. Això és una cosa personal meva, però és una opinió. Vale? Segon punt, anem. He dit que s'acabava el 29 a les 3. Què s'omple? Què heu d'omplir? S'ha d'omplir. Estic compartint pantalla, ho veieu? Veieu l'annex 3 a la pantalla? No. Vale, pues torno a compartir pantalles, que tinc un munt de coses per compartir. I a lo millor em donarà un cop de mà amb els compartiments de pantalla. No, surt. Deja de compartir. Ara me'n vaig a compartir i vull compartir aquest. Compartir. Va. Aquest és l'annex que han d'omplir les entitats. Vale? L'annex 3. I bueno, és bastant semblant a tots els projectes. Sí que és important que us fixeu que hi ha quadros que no heu d'omplir i a més ho posen. A veure, anem a buscar un. Perquè si vosaltres esteu, jo què sé, a la línia 2, no, per exemple, les de discapacitat, la 332, igual hi ha un annex, anem a buscar, que posa llenar solo para línea 1.1, 1.2. Amb això us heu de fixar molt, que ho posa sota dels quadros. Vale? Això també és superimportant, perquè hi haurà quadros que no haureu d'omplir. És una mica pesat, però, per exemple, aquesta taula és per la 151, 152. Si esteu a la 332 no l'haureu d'omplir. Fixeu en això, que és superimportant. Vale? És un qüestionari, com sempre. Potser demanen algunes dades més, però bueno, és com tots els qüestionaris de subvencions. No té més tutia. Ara vaig a compartir la guía. Homer, por fin. Aquí al ayudante técnico. Deixa de compartir. Ara, dejar de compartir. Ara, compartir pantalla. Aquí. Compartir. Aquesta, no sé. Vale. Imagineu-vos. No, abans de compartir aquesta vull compartir una altra. Doncs dejar de compartir. Dejar de compartir. Espereu. Vull compartir... No, has d'anar a compartir pantalla. El zoom. No, ja està. Aquí. Compartir. Compartir pantalla. On està? No està. La que vull compartir. Vull compartir... Pues sí, és aquesta. Vale. El zoom. Compartir pantalla. Aquesta. Vale. Compartir. Un moment, que vull anar més amunt. Aquesta és la pàgina, ja baixarem. Ara, vaig amunt de tot. Espera, que pujo. Un moment, que amb el tic, no. Aquí, vale. Tindríeu que tenir la guia de la combo.
que jo vaig enviar a totes les federacions. La teniu? Teniu aquesta guia? Sí. Aquesta? No, Gemma, no ens ha arribat. Pues Nosaltres sí. avui trucaré a la Montse i a l'Emília i a l'Àngels, perquè això ho vaig enviar ja fa molt temps. A Això nosaltres sí que s'ha arribat, sí, Al CENFI sí. des de COCENFE Barcelona. Des de Concenfe, Javi, te han llegat. Nosaltres la tenim, però no és perquè ens ha arribat per COFENFE Barcelona, l'hem Vale. descarregat a la web. Vale, doncs jo el que faré avui, pues a part de trucar, reenviar els mails que vaig reenviar en el seu moment, vale? Perquè la gent comencés. Aquesta guia és un rotllo, té 400 i pico pàgines. Què vaig fer jo? Us vaig seleccionar i ho vaig enviar les línies que són les que les entitats que cada any em presenteu l'IRPF treballeu, vale? I us vaig subratllar perquè us fos més fàcil les línies on entren els vostres projectes. Vale? Això jo, com tinc els projectes de l'IRPF, que són les línies més o menys a les que es presenten totes les entitats de COFECFE, perquè no tinguéssiu que buscar vosaltres. Vale? Un cop tu pots llegir, però jo us ho vaig marcar, un cop tu trobes el teu projecte i dius, ostres, va amb aquesta línia, anem a posar l'exemple que jo tinc fet, que és el primer. Crec que tinc gestió... No, deixa'm veure. Jo tinc el... Quin és el que m'he subratllat? Aquí. No. El 3. El 3, activitats i programes d'acompanyament per persones en situació de dependència, persones amb discapacitat i persones amb problemàtica de salut i els seus cuidadors i familiars. Vale? Això és un projecte que entra molt dins dels projectes de les entitats de COCENFE. Què faig? Està a la pàgina 277. Doncs me'n vaig a la 277 i m'ahorro de llegir-me tot el rotllo patatero. Me'n vaig a la pàgina 270. Una altra cosa important. Si dubteu en la línia més a baix a la guia, han fet una cosa. Han fet un quadre que no serveix de res, a mi m'ha liat més que m'ha ajudat. Jo prefereixo utilitzar les línies subratllades que trobareu on encaixa el vostre projecte. Però aquí han fet un quadre, ara el veureu, que fa equivalències entre la COSPE i l'IRPF i la Combo, que és un rotllo patatero. Però, si algú veieu, et posa COSPE. Si tu feies un projecte que estava a la línia B1, encaixes amb aquestes. Però per mi això ha sigut més complicat que el que us heu subratllat a dalt. Vale? Però també teniu aquesta opció, tant per COSPE amb les corresponències a la Combo com per l'IRPF, amb les corresponències a la Combo. Però jo personalment prefereixo les línies en gros subratllades. Vale? Continua. Vale. Per mi això no serveix tant. Però bueno, ho han fet, potser a algú li va millor. Una altra cosa que tenia subratllat. Gemma, yo tengo una pregunta. Digue'm. Bon dia a tothom.
Bon dia. Perquè la veritat és que, efectivament, tot aquest quadre pues, és És un de bojos. de baix, això, bastant tremendo. I més que res és que se fan servir algunes paraules com experimentals, que la veritat és que no tenim clar Experimentals de el que referència. vol dir, no? Perquè nosaltres teníem el dubte entre presentar-nos en la línia 1, 1 o 2, o la que tu estaves comentant, sí, o la que tu estaves comentant de la 3, no recordo. La mirem. Vale? Ja Llavors, entenc. clar, sí que se fa servir la paraula experimental. No, perquè experimental és per alguns... Hi ha diversos annexos, ¿vale? Per presentar projectes, uns que són els annexos de proyectos y actividades, de proyectos normals, un de proyectos experimentales, un de proyectos federativos y un de proyectos de obras. ¿Vale? Aleshores, ara el teu projecte quin és, més o menys? El nostre projecte, bueno, que ja nos coneixes, que ja fa anys. Sí, com es titula? Com es titula? El nostre Més projecte o menys. es soporte a las personas con enfermedad renal Vale, y las seves famílies. vale, pues Entonces, en la 1, 1, la que 2, t'he ensenyat abans, la 332. o sea, que encaixaria millor en la 332. És que Quina línia deies tu? clar, quan parla aquí acompanyament, dona la sensació que potser sigui d'acompanyament un espai o que tinguis d'anar a casa seva. Vale, no. Ara anirem a la línia 332 i la llejarem com a exemple. Quina és la que a tu et semblava que podia ser també? Era la 192, que precisament és la que parla d'experimental, i això no m'acaba d'agradar. Perdoneu, no sé si em sents, és la Laura de Parkinson. Sí. Després, com ha dit la Gemma, quan vas al detall, t'especifica una miqueta més les coses que entren a cada una de les línies. Claro. Perquè si entre dues, quan et llegeixes una mica més al detall, quan vas a la línia, m'invento, a la 1 o 2, llavors et posa projectes que es desenvolupin i et fa una mica la descripció de les coses que es poden presentar. Això és el que anirem ara. Vale. Tu deies la 1, què? Quina has dit? La meva, la 192, és la que havíem mirat. No, crec que no. No. Ara et diré per què. Ara anem a la 332. Vale, ara anirem. Vale. Que estava, bueno, ara la trobarem. Abans de passar un moment. Estratègia. Vale. Aquí, com veus, et diu que dintre de cada línia et fa l'explicació. I ara anirem a la línia per veure l'explicació. Qui et va posant-li? Vale. Conceptes. Vale. Projectes experimentals. A l'119, que tu em deies, era experimental, veritat? El que tu m'has dit, no el 332, a l'119. Què diu dels projectes experimentals? La classificació dels grups d'aquestes línies inclou següents tipologies. Projectes residencials, projectes d'atenció no residencial. O sigui, aquí això tu has de mirar, perquè els projectes t'has de llegir i veure si encaixa. Vale. No, perquè és veritat que aquí diu que són els projectes que no estan consolidats i el nostre està aprovat i consolidat. Vale. Jo crec que és millor la 332, però baixem. Inversió i equipament, i t'explica a què va. Activitats singulars, que són la 312. Tot el que us he subratllat és important que us ho llegiu, que us ho enviaré.
Aleshores, baixem a la línia que està super a baix. Ara troba la pàgina. Anem baixant, que ho tinc subratllat, i a més tinc subratllat aquest projecte com a exemple. Aquí no estem. Espérate, és que la guia té tela marinera. Estem a la 2 encara. Perdoneu, però és que aquesta guia és com una pesadilla. Sí. 480 pàgines. Sí, ja, i tenia que anar a la 200. L'Ignacio va dir que, Ja que arribo. parecía el Quijote tercera parte. Digue'm a mi. On està la que jo he subratllat? A veure, 270. Estic a la 271, 270... El següent. I per què no he subratllat aquí? Vale. Jo he subratllat com a exemple la 332, que és una línia que és molt típica de projectes de les entitats. Vale. Són subvencions de promoció d'activitats i projectes ordinaris. Vale. Aquí t'explica tot. Sí. Tu has anat a dalt de tot i has agafat 2 línies que tenies dubtoses. Te'n vas a la pàgina que et posava i tu llegeixes. I aquí t'acaba d'aclarar tot el que tu necessites saber si el teu projecte encaixa. Vale? Sí, sí, sí. Marc de l'estratègia, descripció de l'objecte de la línia. Vale? Jo estic segura que la vostra entra aquí. Aquí té tot el que has de saber pel projecte. Vale? I aquí és tu on acabes de decidir si el teu projecte encaixa aquí. Vale? També et diu l'import màxim, l'import mínim. Els projectes són, en la seva majoria, de 8.000 euros. De mínim. Es subvenciona el 100% de l'acció. Aquí t'ho posa. Però a cada línia, si tu t'agafes al principi, selecciones les línies i després te'n vas a la pàgina de la línia, acabes de saber tot el que necessites per fer el projecte. També acabes de saber com es valora. Vale? Que ho tens aquí, els punts. Vale? Sí, sí, sí. Els criteris de valoració. Sí, sí, sí. Vale? I l'annex què heu de fer? Que és el de tipologia 3. Perquè, segons el projecte, hi ha diferents annexos. Tots els projectes de les entitats, projectes normals, que no siguin d'equipament i obres, tenen l'annex 3, que ara us l'ensenyo. Vale? Això queda clar, no? És fàcil. Vist així, o teniu alguna pregunta? Queda clar? Vale. Sí. Aleshores, vaig a Zoom. T'estic. Zoom, aquí no. Aquí no. Dejar de compartir. Vale. Ara us vaig a compartir a l'annex, que és aquest. Vale. Compartir. És aquest annex, que també el vaig enviar per mail. És aquest annex. Les entitats que demaneu un projecte heu de fer servir aquest annex. Annex tipologia 3. A no ser que sigui experimental. Però els projectes experimentals tenen unes característiques molt concretes que no s'adapten als projectes que nosaltres demanem.
vale? I és aquell l'annex que heu de fer servir. El 3, perquè n'hi ha diversos, vale? Hi ha l'annex de federacions i confederacions, hi ha un annex d'obres i equipamiento i hi ha un annex de projectes experimentals, vale? Aquí, però el que heu de fer servir és tipologia 3. Jo ho enviaré tot per mail, que ja ho tindríeu que tenir. I, bueno, és una mica pesat, ja us he dit, fixeu-se bé si heu d'omplir tots els quadros, perquè hi haurà quadros que no caldrà omplir-los, perquè són per projectes, igual, jo què sé, ara no se m'acut, que treballen amb casals de nens i tenen que posar no sé què. Fixeu-se bé si heu d'omplir totes les caselles, vale? Què més? Una altra cosa important. Vaig una mica ligerita perquè després farem preguntes, vale? Que crec que serà més útil. Vaig a deixar de compartir i ara us compartiré una altra cosa. Espera. Dejar de compartir. I ara vull compartir una altra La cosa. tens oberta? L'altra cosa? Crec que sí. A veure on està la mare que la va parir. On està? És igual, està gravant tampoc. A veure si és això, compartir. No, no és aquest. On la tinc? Les bústies on poden demanar informació. Espereu un momentet. Bústies corporatives. Bústies corporatives. Ara, vale. Tanca aquí. Tanco aquí. Deja de compartir. I ara us vaig a compartir. On està bústies? No. Bústies corporatives. Vale. Important. Important. En què treballem nosaltres? Tots els nostres projectes són en la seva majoria, no sé què sigui, unes obres, una compra d'equipament, són del mail autonomia, discapacitat, drets socials, @gencat. Vale? Aquesta bústia l'han habilitat per consultes. Vale? Qualsevol dubte, qualsevol cosa s'ha de dirigir aquí. Una cosa, jo què vaig fer? Us en recordeu al principi que us he ensenyat una consulta preguntant si podia presentar els projectes de les entitats federades? Ara us ensenyo. Això també us ho enviaré, no patiu. Vaig a deixar de compartir i ara a veure si puc compartir. Compartir pantalla. Si ho tens obert, sí. Compartir. Sí, aquí. Vale, compartir. Jo me'n vaig anar aquí. Me'n vaig anar a gencat.cat. Vaig entrar a la meva àrea personal amb el certificat electrònic, vale? Per fer aquesta consulta. I me'n vaig anar a bústia, no pot ser, bústia a tràmits i gestions. I aquí vaig fer la consulta. Veus? Vaig fer una consulta que els preguntava: bon dia, podeu preguntar tots els dubtes que tingueu. Si no me'ls pregunteu a mi, els pregunto jo. Però que a través de la vostra àrea privada podeu fer consultes. Vale? A part del mail, jo ho vaig enviar al mail, però el mail em va remetre aquí i ho vaig fer per aquí.
me'n vaig anar a bústia de contacte, a veure si puc fer, és que aquí em surt, per a veure, per ensenyar-vos com funciona. Fer una consulta. Vale, anem a fer una consulta, així. Me'n vaig a la meva àrea privada, faig una consulta. Què poso? Aquí vaig posar, crec que vaig posar salut, vale? Aquí al subtema vaig posar subvencions. Espera, deixa'm posar alguna cosa aquí, salut. Aquí vaig posar subvencions. Sortia, Ara a salut no sortirà subvencions. Ajuts, no. Havia una que sortia subvencions. Societat, ciutadania i famílies. A veure. Subtema, ajuts i subvencions. Així, societat, així ho vaig fer. Assumpte, Combo 2024. I aquí consulteu tot el que no sabeu. Ompliu, si voleu adjuntar un arxiu. Aquí us demanaran les dades del president, de la persona que té el certificat electrònic i ho envieu. I us contestaran. Vale? S'ha entès això o m'he explicat fatal? No, bé. Vale. Perquè aquí també t'ajuda. Els mails també. Però jo vaig enviar una consulta al mail i em van redireccionar aquí. Vale? Podeu fer les preguntes que vulgueu, però penseu que em teniu a mi també per fer totes les preguntes. Vale? Què més? Dejar de compartir. En principi, deixeu-me mirar si em falta. No, això ho he compartit. Vale. Jo crec que he compartit tot, sí. Vale, sí. Vale. Preguntes. Opinions, aportacions. Dieu el que vulgueu, que estem en família. Yo lo único que sí que intentaría de que se les sugiriera Sí. que no fuese en un Word, que estuviera en PDF, porque a veces te El què? pensa lo que es la subvención. Si se pudiera hacer alguna sugerencia o alguna... Però no ho canviaran, de poder-se fer es pot fer, però ja no ho canviaran. Pensa que, bueno, no sé per què ho han fet en Word, no tinc ni idea. Ni Es que es un idea. atraso. Bueno, si tens algun problema, se't descol·loca, ens truques i t'ajudem a recol·locar-lo. Vull dir, aquí... Bueno, a ver, que luego lo haces, pero claro, mientras lo haces y no lo haces, te Ya. tardan más tiempo en ponerlo bien que... Ya, pero si se te desconfigura o algo, tú me llamas, oye, que se me ha chalado, me lo envías y aquí nos ponemos y lo recolocamos, ningún Vale. problema. Aquí estamos chicos para todo, chicos y chicas. Bueno, chicas y chicos, primero chicas. ¿Qué más? Roser, ¿qué dius? Aporta algo. Jo puc aportar. Jo el que sí, nosaltres el que vam fer, la Laura que està aquí, es va connectar amb la Generalitat el dia que ho van explicar tot. I llavors, doncs, bueno, per això estem més, potser més avançats o més a la guai, perquè directament nosaltres hem estat amb la Generalitat al moment que ho van explicar. I el que passa que, clar, és una mica complicat. Jo crec que ho fan perquè les entitats més petites no es presentin. I llavors tindrà més diners ells. Vull dir, així de clar. Mira, això sé que s'ha parlat i s'ha pactat amb la taula del tercer sector. Ja. Jo no tinc. És que jo no entenc qui ha tingut aquesta brillant idea. Però bueno, això ho discutirem
quan surtin les resolucions, vale? Perquè ara posar-te a discutir és la cosa més surrealista que he vist i mira que porto anys i anys fent subvencions. Presentar una subvenció nova en tan poc temps Sí, és molt bèstia. han hagut 4 vídeos que també els tinc. No sé si heu tingut el plaer de veure els vídeos. Van fer 4 vídeos. O sigui, jo estava a casa i us ho prometo, sort que ho van deixar i ho podem tornar a veure. Jo no em trobava gaire bé i vaig anar a casa a veure un vídeo. Em vaig dormir. O sigui, fa risa, m'és igual diu. Em vaig dormir. Em vaig despertar que s'havia acabat el vídeo. Imagineu, sort que després estan penjats i me'n vaig tornar a veure el tros que em faltava. Però dic, però, bueno, no s'entén res. Com tu no coneixes la convocatòria, et comencen a parlar d'unes coses. Jo recomano que si us mireu els 4 vídeos, us els mireu per curiositat, perquè jo després dels 4 vídeos no vaig entendre res. Prefereixo llegir-me. Ara, després de tot el que sé, potser sí que els entendria. Però no perdeu temps mirant els vídeos. Home, si els voleu mirar per la nit, per relaxar-vos, ho podeu, i us dormireu. Però més val que us centreu en aquestes idees que us he dit. Busqueu a la guia la vostra línia o busqueu a les equivalències, on truqueu i em dieu, Gemma, tinc aquest projecte, on el col·loco? I jo us ho busco. I després aneu a la pàgina que explica la vostra línia i us centreu bé en complir tot el que diu, que no començar a mirar vídeos, perquè anem tard i no estem per perdre el temps. Vale? I també, sobretot, compteu amb mi, a l'Homer. I si jo tinc jo tinc contactes a altres entitats per la meva trajectòria laboral. Aquest matí parlant amb una amiga també. Com va la subcontra? Puc fer preguntes a gent, si convé. Podem contractar amb algú des de COCENFE per consultes puntuals que es dediqui a fer. Vull dir que tenim més recursos que les entitats petites. I a Frederic ja m'ha dit, l'important és ajudar les entitats. Si tenim que contractar algú perquè hi ha una pregunta que jo em torno boja i no la trobo, doncs li diré, escolta, què t'he de pagar perquè em resolguis aquest dubte? Vull dir, superimportant, compteu amb COCENFE Catalunya, perquè el que no volem és que les entitats quedin fora per falta de saber-ho fer. Vale? Una altra... O sigui, que després els agradi més el projecte, no els agradi. Si un projecte nou, com no té continuïtat, no el valorin. Però per no saber-ho fer no volem que ningú es quedi fora. O sigui, COCENFE està per ajudar les entitats, no per res més. És el que a mi m'ha dit el Frederic. O sigui, COCENFE està per lluitar per les entitats i per lluitar per els drets de les persones amb discapacitat. Però jo m'he vingut a vacances, els dies de festa no, però els altres no m'he agafat pont. Jo he vingut aquí per adelantar tota la feina per quedar-me lliure aquesta setmana i la que ve per ajudar-vos. Vull dir, compteu amb mi per lo que sigui a l'hora que sea. Si algú a les 10 estic acostumada, a les 10 de la nit té un dubte perquè s'ha inspirat, que em truqui al telèfon de COCENFE. Si estic desperta, jo li contesto. No patiu, l'important és que aconseguim que tothom aconsegueixi el projecte. Vale? Vull dir, amb això compteu amb mi de veritat. Aquestes 2 setmanes, després no em truqueu a les 10 de la nit, però aquestes 2 setmanes sí. Vale? Tenia una consulteta, Gemma, perquè entre la documentació que te dona l'opció d'aportar, la veritat que en la pàgina
de la documentació t'apareix diferents documentacions. Hi ha una, una no, diverses, però hi ha una, per exemple, que diu acreditació, col·laboració o coordinació amb àrea bàsica de serveis socials. I una acreditació, col·laboració, coordinació amb altres entitats del territori. Aquestes dues documentacions... Em pots compartir això que m'estàs dient? Que ara m'he despistat. Sí, mira. És que porto des de les 8 del matí repassant tot i tinc el cap com un bombo. El que passa és que m'has de donar permís per compartir, perquè si no... Homer, espera, el jefe de comunicación. Vale. Que controla més que jo. Ve a pegar un sorbito al cafè. Aprofita. Sí. Ja puc. Ja pots compartir. Ja estic. A veure si és aquesta. Vale, És el que digue'm. estic veient, no? Vale, doncs aquí entra la documentació, a part del que nos havies comentat tu, que aquí tenim els diferents anells. Aquesta és la guia de les 400 pàgines, ¿vale? Que és la que jo he passat a Word i he subratllat. Sí. Mira, perdona, una pregunteta, perquè no sé si ho has vist, que aquí hi ha una espècie d'actualització de la guia del 12 del 1. Jo no sé si la guia que tu tens és més antiga o és important que nos baixem aquesta última. Baixem aquesta última, perquè ahir em va arribar un mail que havien fet canvis. D'acord. Aquest matí em trec el jersei perquè estic suant. I solo estic de la combo, jo els mato. És que... Jo amb bufanda i tu que t'estàs despullant. No, és que aquí estem a 25 graus amb aquest superdespat de pijos. I entre aquesta atabalament i aquesta calor me farà un soport. Bueno, i l'altra pregunta era això. Aquesta acreditació de coordinació... Obre-me-la. Mira, espera, que la tinc... Vale, això... Espera, si la veuràs aquí, perquè estic compartint... No sé si comparteixo pantalla o comparteixo document. A pantalla, vale. Esteu veient, per exemple, aquesta de drets socials? Sí, vale. Això ho hauria de consultar, però jo crec que això és per a entitats que tenen convenis amb serveis socials. I fan, com per exemple Càritas, segur que Càritas omple aquest formulari, però és una de les consultes que m'apunto per fer. Però em sona perquè document acreditatiu de col·laboració. Igual també pot ser que tu tinguis un conveni signat amb uns serveis socials, gent que reparteix aliments, per exemple. Jo a l'entitat que treballava en el passat repartíem aliments i teníem convenis amb l'Ajuntament que ens derivaven a la gent. Jo crec que jo en aquest cas hauria d'haver omplert això. Però jo crec perquè és més coses de convenis o coses de treballar amb la Generalitat o ajuntaments directament a través de convenis. Però ho podem consultar. Vale. Hi ha un document per a col·laboració amb l'àrea bàsica de serveis socials i un altre per col·laboració i coordinació amb altres entitats del territori. On es desenvolupa l'acció? Doncs aquestes dues les tinc que preguntar. Aquesta estic segura que la podem omplir. Perquè si tu treballes amb 3 entitats de la teva zona, perquè treballeu amb xarxa tal, jo crec que s'ha d'omplir. Però és una pregunta que tinc que fer. O que si tu t'ofereixes a fer amb el qüestionari que t'he explicat, és broma. Ho faré jo. De totes maneres... Això ho preguntaré avui. Vale. Llavors, per exemple, normalment nosaltres el que sol·licitem és un document de suport d'algunes, per exemple, de Diputació o de l'IRB o tal. Això seria com una substitució o és del document de suport o no té res a veure? Baixa'm una mica.
Baixa-m'ho, porfi, que jo no puc baixar, perdona. Perdona, et refereixes tipus a el que demana la Caixa, l'obra social de la Caixa, que demana com un certificat, no? Sí, mira, Com de però suport al fixa't, projecte, però jo entenc que això és més de coordinació o col·laboració directa. a baix de Sí, tot, a baix, sí, baixa, sí. baixa. Fixa't, espai per emplenar per l'entitat col·laboradora. Sí, Si això és un document, ara entenc, que s'ha de signar per l'entitat que col·labora amb vosaltres. sí, És com els documents de suport que presentàvem. Ho preguntaré igual, però veient això aquí em fa pensar. Vale. Vale, sí, estic mirant aquí. Vale. Gemma, bon dia, Un perdó. moment, bon dia, un moment. Principals àrees de col·laboració. Pobresa sense llar, altres. Això, mira, si et fixes, discapacitat a altres malalties greus. Doncs sí, sí, Vale. això ho podeu fer firmar amb les entitats que col·laborin. I mirem un moment l'altre de l'administració. D'acord. Posa l'altre. Mirem també quines temàtiques. Baixa, perquè aquí veus també, mira, puja. Sí, és el mateix, sí, sí, sí. Però ho ha de firmar l'àrea bàsica de serveis socials. Sí, sí. Això ho fan perquè moltes entitats que treballen en pobresa, al repartir aliments, per exemple, perquè això ho fèiem nosaltres, tenen un conveni amb l'Ajuntament que els hi fa un paper, els deriva l'entitat i nosaltres els hi donàvem aliments. Llavors jo això ho tindria que haver enviat als serveis socials que m'ho signessin dient sí, tenim conveni de col·laboració d'això. Vale? Però si teniu convenis de col·laboració, això és serveis socials d'atenció primària. Vale? L'Ajuntament de Serveis Socials. I l'altre, qualsevol tipus d'entitat. Vale. Vale, pues paro la compartició i passem a la següent. Dime, Javi, perdona que te he interrumpido. Hola, buenos días a todos. Buenos días, Javi. No, yo tenía otra cosa y me he incorporado ahora, pero he estado leo atento. Con respecto a juntar, solamente comentar, y ya como dices, estamos entre esas familias, pero esto es una M como una catedral que nos han metido a todos. O Una sea, mierda. una catedral y ya está. Y estamos ahí todos, que aunque se haya echado, ¿no? Creo que aquí llevamos ya muchos años todos y lo hemos hecho de una forma o de otro, pero creo que aquí ya sabemos cómo va y las juntas a veces no salen bien. Entonces, yo he estado escuchando, ya que el compañero JC, es que no me está de acuerdo. JC, Bueno, JC, Juan Carlos, ¿no? Supongo. Sí, Juan Carlos. no, Juan Carlos, digo por ser JC, por Pero eso. ahora le llamaremos JC. Claro, me ha gusta. hecho unas preguntas casualmente Sí. que yo también ahí tenía pensando. Entonces, en el documento que os ha compartido de los dos, por lo menos en el que tenemos que tener relación con las diferentes entidades que tenemos, ya no digo de administración pública, sino con las diferentes entidades, salir de en ese que recuadro a ver, si yo creo que lo más lógico, cuando otras veces te lo piden en otras en otras subvenciones, poner con quién tú te tienes, porque es que nos va a tocar hacer una hoja o las tres de cada entidad que uno pueda tener relación. Si yo tengo porque ahora con Juan Carlos Cocenfi y todo esto, ¿qué es lo que vamos a enviar? ¿50 páginas No, por cada de esto? O como, claro, es que como sale del cuadro, claro, sale del cuadro en el que tú que lo pones, pero luego te pone debajo que alguien certifique. Sí. No puedes ponerla Pero toda. Javier, yo si pongo que tengo relación, yo no voy a poner que tengo relación.
no voy a pedir un certificado a todas las entidades. Tienen que ser cosas que dentro del proyecto estén muy acordadas, estén con un convenio o estén en un Sí, no, trabajo no, de sí, sí. colaboración. Yo supongo que la gente tendrá 2, 3. Una cosa es que tú trabajes en red. Yo trabajo en red con todas las entidades, con Sí. Carni, con la ONCE, pero yo no voy a poner todo eso. Hay que ser un poco, o No, sea, ya, las no, que no. tu proyecto, Sí, ¿sabes? sí, no. Yo solamente me estoy refiriendo a solamente lo que es a proyecto, claro, según cada uno quiera, si uno general o uno mucho más específico de cada proyecto. Yo, Yo, la única pregunta, como tú que lo tienes que ir preguntar, era que la duda es, si tú, yo que sé, haces uno general y aunque tengas un misma convenio, porque muchas veces muchas entidades lo que tenemos son convenios firmados con servicios, con otras para ir a hacer proyectos juntos. Si tú tienes 4 convenios, hay que enviar 4 hojas. un Sí, momento, Javi, tienes, 4 convenios para este proyecto que vas a presentar. sí, Vale, sí, pues sí. tendrás que presentar los 4. Vale, si Correcto. tienes 5, y Sí, claro, lo sí. que yo era es, no es mucho más fácil dentro de todo este lío, como hace Diputación a lo mejor o hace otro, es con quién este proyecto que lo hace y solamente una simple mención. Oye, si después me lo tienes que ir pedir, yo haré que una hoja que me la firme, pero no sé si habría Una que hoja no, tener 20. esa hoja, Javi, Esa hoja. Bueno, pues esa hoja tiene 3, tienes que rellenar. Claro, también salía cómo lo hacemos, porque pone Artras, vale, como otros, pero claro, no sale lo que es nuestro propio colectivo. Pues habrá también que piensa, ponerlo sí, y porque como en el otros, que abajo pone VIH, SIDA, no sé qué, ya, y otras enfermedades graves en ya. discapacidad, ¿vale? Entran muchas enfermedades Sí, graves. sí, Entonces, eso sí, pero se yo creo que había marca esa. que haberlo puesto por colectivo, ¿no? De ¿Por qué? dependencia, y en gran tal, oye, y lo que no esté, pues sí, en Artras, ¿no? Pero no sé, me da, o sea, Bueno, me da la sensación de que no está ni siquiera que bien se ha redactado, ¿no? es No que lo sé, me da... yo creo que estos 2 documentos no son para la línea de discapacidad. Mm, mm. Estoy casi segura. Sí, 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 no. Igualmente, si queréis De acuerdo. presentarlos, lo preguntaré, Mm, pero yo los veo más enfocados a otros campos de mm, trabajo, mm. por la forma que te ponen los 3 puntos de abajo. Sí, sí, por eso es que dentro de todo, pues, choca, ¿no? Oye, ¿con quién colaboras con no? Y de dónde, Es claro, porque que a veces, ¿a dónde me pongo? Porque yo mucho creo lío. Yo creo que esos cuestionarios, y ahora que estoy pensando, están dirigidos a Cáritas, que tiene convenio, están dirigidos a las entidades de VIH y exclusión social, que es lo que yo trabajaba antes, porque teníamos convenios, y en pobreza, porque también hay convenios. ¿Vale? Mm, Yo creo que esos documentos son más específicos de esas líneas, pero haré la pregunta. Yo sí, sí, ahora, cuando acabe, lo mandaré y haré la pregunta. Entra la discapacidad aquí, tal, y que me contesten, yo os pasaré a respuesta. muy bien. Laura ha demanat, Gemma, que la consulta que fessis La comparteixis amb tothom. La consulta, després la passarem. Hombre, claro, no la voy a pasar a unos sí y otros no. Yo todo lo que pregunte, encuentre, se me ocurra, lo enviaré a todo. Pero ahora lo voy a enviar a las entidades, porque lo que no me parece de recibo es que yo haya enviado documentación, pistas, mails a las 3 federaciones y que hoy aquí no me encuentre casi ninguna entidad y que encima me entere que las entidades no han recibido la información que yo he pasado. Cuando yo me he leído las 400 páginas de la guía, yo sé que me las he leído y me he visto las 4 conferencias, que también las podéis ver, ¿eh?
Sí, sí, sí. Las- Sí, si sí, no, queréis, que os lo hemos visto. os compartiré el enlace, que Bueno, eso pero es más amena. yo aquí, Gemma, también te puedo decir que a veces, y ya sabes que yo ya lo había pasado, a veces incluso no había llegado de esa propia Cataluña, ¿no? Lo cual, no sé, a lo mejor hay otro problema que a lo mejor no es de uno a otro, sino que con los emails, incluso la Leo me os ha preguntado y es No, que yo no yo, he recibido nada ni siquiera de esa Cataluña, lo cual Javi, los yo he marsonios... mandado Mm, 2 emails, he mandado 2 emails sobre la combo, ¿vale? mm, Y están enviados y están recibidos. mm. Bueno, 2 a Tarragona, a Presidencia, a Barcelona, a Presidencia y a Lleida, a Presidencia. ujú. Y arriba pone, porque me acuerdo, bon dia, federacions, envieu això a las entitats, ¿vale? Para no saltarme que ahora hablaré con Frederic, se lo comentaré y lo enviaré directamente a las entidades, porque ahora lo que me preocupa es que haya entidades que no se hayan enterado de estas pequeñitas que existe la combo, ¿vale? Y me preocupa Como tú lo porque, veas. No se te puede decir nada más. bueno, Vale. yo así lo haré porque No, lo sí, sí. No, pasaré. yo no te voy a decir que no envíes. Igual que paso el boletín, que enviamos el boletín informativo a todas las entidades, enviaré esto, ¿vale? Perfecto. Porque, claro, ahora queda poco tiempo, se acaba el 29 por la tarde. Luego pensar una cosa, hay dos formas de presentar. Hay gente, las entidades grandes que tienen recursos, se pueden presentar directamente, que tienen trayectoria, como es la Rosé, que se lo van a dar primero porque tiene un proyecto que siempre tiene una puntuación altísima, porque tiene más puntos que yo a veces. O sea que está súper bien hecho. Un proyecto que lleva muchos años, que es específico, que es conocido. La Rosé, evidentemente, se presentará por su cuenta. Però Sí. jo penso, per Sí, exemple... evidentment, Gemma. Nosaltres ens presentarem per la nostra compte Home, i jo és que crec que la majoria d'entitats amb Bueno, la combo es tindrien que presentar per la seva compte. jo també És ho penso. diferent a abans. Sí, Però tal com ho han fet aquest any, nosaltres totes les vacances sabíem que sortiria la subvenció i dèiem, sí, sortirà quan estiguem de vacances. sí, Perquè vam tancar el 23 i no hem tornat fins al dia 8. ja, Però, però... de totes maneres, estàvem tots a la guai de que a veure si sortia quan estàvem de vacances. Tots Sí, estàvem sí. preparats. Digamos. I ja estàvem fent coses. Amb la Laura, nosaltres ja anàvem fent coses i tot a punt. I quan la Generalitat va fer la reunió, ja, evidentment, la Laura estava a la reunió. I clar, vull dir que... Però sí que és veritat que nosaltres no hem tingut res de que fem fer, no hem tingut cap documentació. Vull dir, tot ha sigut perquè nosaltres ens ho hem tret de la pàgina web i estem en contacte continu amb la Generalitat. Vull dir, la veritat és aquesta. Ara, a mi el que m'estranya és que amb les entitats que hi ha, que aquí estiguem 3 entitats, pràcticament. Això és que és fortíssim. No és normal, això. Perquè jo no és normal. que no ha arribat als mails, potser. No, clar. Potser era un període de vacances, potser, no ho sé, o potser sí que ho han enviat i els han explicat elles directament, no ho sé, no vull, però jo ho enviaré a totes les entitats. Sí, Pero, yo creo... Roser, normalmente Dime. nosotros que siempre estamos en los almuerzos, hoy es otra, o sea, norma, o sea, no, creo que la primera vez sí que éramos mucho, pero luego tampoco no hemos sido tantos, ¿no? Ya ahí entra de que cada uno se queda conectado, ¿no? O que le interese, a veces Sí, pero que no esto pueda. es una cosa muy, a ver, la subvención Sí, es no, una no. cosa muy seria y que No, nos no, interesa no, a todos. Si yo sea también, por no ejemplo, es como otro día otra con una cosa. charla, no, otro día con una charla, incluso a la legua no he entrado, le digo, ¿cuántos hay conectados para saber? Porque
creo que es importante. También pienso que había que haberla hecho antes para que tuviera un más que de tiempo, ¿no? Que siempre vamos a salto de mata y vamos con las prisas, ¿no? Pero Javi, bueno, pero también- Javi, no, Eh, este almuerzo nos ha hecho antes porque no estamos preparados para hacerlo. no, yo solamente digo de que por la fecha y todo, pero que es que nos ha pillado a Y que todos, como luego, os dice Rosé, hemos tenido que estar en fiestas pues un poco atentos, porque sabíamos que más o menos por otro año puede salir, no salir, salud y toda la historia, y ya estamos acostumbrados a que siempre haya paros, haya, o sea, para San Noel con una subvención que no puede hacer nada hasta el día 8. Nosotros es igual, hasta que no entramos día 8. Lo que pasa es que ya te aprovechas un rato para empezar a leer algo y tener que una idea, y por lo menos llevarla en la cabeza para poderlo hacer rápido. Pero ya, si es pero que las a pequeñas, pues nos vemos muchas veces más a las lastradas que no que las grandes que pueden tener que más gente. Pero bueno, Javi, nosotros ahora pero por suerte tenemos a Leo que no, que ya está poniéndose, ya lleva casi un año, ya está vuelta y que eso no, se nota. Javi, Pero pero imagínate, yo antes, cuando era la presidenta, que sé más o menos las entidades lo que pedían, Sí. claro, estoy viendo esto y digo, bueno, esto lo están haciendo para que las entidades no se presenten, Ah, porque bueno, las sí, eso entidades sí. pequeñas no se Claro, presenten. claro. Pero no, Porque, a no, no, ver, no fue. antes había entidades, tú lo sabes, que no llegaban a 8.000. No, no, y tanto, pero es que yo creo Y que ya en es como. cambio, ojo, que se subvenciona el 100% del proyecto, ¿eh? En Ujú. algunas líneas, en otras el 85%. Hay que mirarlo en el apartado. Mm. Bueno, yo a mí con que vaya a financiar algo, yo creo que ya, con Me que da vaya, contento. ya está contento uno, ¿no? A que dice, porque bueno, si te dan 20, pues bueno, pues 20 será, Pero siempre feliz. será bueno, pero bueno. Una cosa importante, poner los años que os han dado el proyecto, tanto en el IRPF como en la COSPE, ¿vale? Hay que Porque habrá un especificarlo, apartado Gemma. para ponerlo. Hay que especificarlo porque, por ejemplo, nosotros el IRPF nunca lo hemos Nunca. solicitado, pero Pero la en la COSPE sí que COSPE la sí. solicitamos. Seguro que hay un apartado para ponerlo. Me suena haberlo Sí, visto. sí Sí, que hay sí, un sí, hay, apartado, hay. pero te pone Ponerlo porque es importante, porque se cuántas tiene. veces has solicitado la misma. Claro, te Es Bueno, que pone el mismo conjunta. nunca. Claro. pero si habéis presentado el mismo, y si no, si habéis presentado la COSPE y os han dado, lo ponéis. Ya se encargarán ellos de mirar si es el mismo proyecto o no. Vale, Subvención del COSPE, otros años, tal importe, tal importe, tal vale. importe, o Mm. tal número de proyecto, lo que pidan, poner, Sí, sí, poner. sí, sí, no, sí, lo Es piden, lo importante. piden. Entonces, eso, claro. Lo que yo, como decía Rosé, yo creo que la, o sea, norma ya es de que no den nada. O sea, a ver, como ya sabemos, recortar, dan menos, te dan menos, te piden más, tienes que justificar todo y a veces por lo que te dan no sale a cuenta. A veces meterte en estos líos te cuesta más que lo que te van a dar, ¿no? Pero Depende, bueno, lo que te den te cuesta más, sí. que sí, más ya sí, a dices, ver, ¿te vale que la antes, pena? A veces no. Todo este ah, lío para que me den 500 euros, por ejemplo, es decir, o que pides 20 y te dan 2.000, yo creo que eso no se da cuenta. No, no, no. sí, Es una forma de ir, como que dice, quitando, ¿no? Ya este año la piden, el año que viene no, porque ¿para qué? Para esto. Prefiero irme a otras que me puedan dar alguna más, o ya os pido, pero claro, si pides menos te dan menos, o sea, ya es que directamente échame, no sé. sí, Está sí, el es mercado, así. está así, dicho ya. Tal Cada cual, vez cual. van recortando y están mirando que las entidades pequeñas no se presenten. Así de claro. No lo Sí, dicen, pero sí, es así de claro. No hace falta que Bueno, lo expliquen más claro. Ya se o ve. que se ya presenten a está través de directamente. la federación, que la federación la subcontrata, ellas hacen el proyecto y le pasan una factura a la federación para que tengan menos trabajo en leerse las justificaciones. Claro, pero luego tienen que pagar pues una cantidad, evidentemente, la factura Sí, a la entidad. sí, O sea que sí, depende de lo que pidas, pues tampoco te vale la pena. Si es sí. una entidad pequeña, no te vale la pena hacerlo, porque igualmente tienes, de lo que vas a cobrar, tienes que dar una parte. O sea que, Claro. Sí, por Ah, eso sí. vale. y otra cosa,
en uno de los vídeos salía que este año podía ser que se fuera a visitar a las entidades y a ver los proyectos. Sí, Esto lo he oído en las conferencias. sí, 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 ¿Alguien lo ha oído? sí, sí, Que Sí. se haría un control in situ. sí. Que se basaría, me A imagino, mi ja poden vindre, ja. Aquí Que ja- también, ja- aquí también. Jo ja estic acostumada a coses rares. No, pero eso es... No, però mira, un any, nosaltres, Dia Mundial de Parkinson, 11 Sí. d'abril. Doncs bueno, van vindre fent una auditoria a comprovar des de Madrid el dia 11 d'abril de la 11 van vindre a No mirar-nos a fotis. tots. El dia que jo tenia la conferència principal amb els Home, clar. neuròlegs, la conferència No. que doy cada año. Menos mal que tengo personal bueno, tengo a Monsi Claro, y todos lo claro. tenemos tan bien que, oye, que vengan quien quiera. Pues nada, haberte los ha llevado, es decir, pues, oye, mira, Pero es que esto, Sí. es que me ha pasado el 11 de abril precisamente, el Día Mundial, que yo todo el día fuera con Laura, con las Joder. conferencias y por con eso era, medios para, de porque claro, comunicación, y ellos allí repasando en el despacho. O sea claro, que dijeron eso, Rusé, como está fuera, pues venga, vamos, el día sí, este. cualquier Venga, cosa. todos no dijeron todo lo que Parkinson por toda España, pues vamos a todas las Parkinson. No, Por eso ahora ya no hay que decir qué día, del día 3 Pues no, mala leche, porque no hay ¿eh? nadie. No, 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 pero es importante esto y me parece una cosa buena, porque Sí. hay muchas entidades que presentan proyectos que no realizan. Y entonces creo que es una buena iniciativa por parte de la Generalitat que vaya a las entidades y vean la realidad de lo que hacen, ¿vale? Porque hay entidades que, ahora no hablo de COCENFE, pero en mis años de trayectoria en otros campos, que inventan proyectos que no hacían. Yo cuando trabajaba en la Federación Gitana, que estuve 8 años, había entidades gitanas que no hacían el proyecto que decían. Entonces, que haya una revisión física por parte del AYE, que no lo sé cómo lo van a hacer, me parece una buena cosa para darse cuenta de realmente cómo trabajan las entidades, qué hacen, cómo funcionan, ¿no? Lo que es un poco raro, a ver cómo se lo montan, pero bueno, que también es importante que cuando hagamos los que estáis aquí, lo que conozco vuestros proyectos, conozco la entidad y lo que decís que hacéis, lo hacéis. Pero hay otros proyectos que a veces son un poco difusos, que seamos conscientes de que puede aparecer alguien de la Generalitat. Yo de hecho estoy muy de acuerdo, porque de Sí. hecho se van a repartir una serie de dinero Claro, y eso va a ir para personas que realmente no lo necesitan, claro, va en detrimento de los que sí que lo Claro. necesitan, con lo cual me parece perfecto. claro. Sí, yo también lo encuentro bien, ¿eh? Hombre, yo creo que cuando se hacen las justificaciones, etcétera, se hacen bien, pero bueno, no lo sé. Si ellos lo pueden hacer, tienen que hacerlo físicamente o bueno, eso ya lo iremos No, viendo. han dit físicamente en algunas de las conferencias Vale. que no sé cómo se farán. Sí, Supongo que no, harán un pues sorteo. tampoco le vamos a Pero poder bueno, enseñar. Bueno, aquí, Gemma, o sea, saps que què vaya. passa? Como que te Que hi ha podràs dir. gent fantasmades, també. Hi ha gent que Sí. són fantasmes. I claro, a claro. causa de les fantasmades pues, han de mirar les coses. Vull dir Bueno, que a mi em sembla molt bé, a mí escolta. también, La porque gent si que No, es que si no tienen nada que pues, ocultar, te da els que igual, no, te parece pues bien. no. Claro. Nosotros aquí, cuando vengan por ahí y entren por la puerta, te vamos a decir, vete a Parkinson, que ellos son grandes, ellos tienen de Sí, todo, hombre. que tienen tal, nosotros no. Digo, sois que de Zenfi, no, nosotros somos Parkinson. Creo que no Te los m'ha envío. Pero llámala por lo menos. Que No, sorpresa. No es sorpresa, Antena 3. Bueno, si més no estem acabant amb un somriure, Sí. que això és una cosa molt bona. Esperadme. Després de... Hi ha alguna cosa més, Gemma?
Ay, que ha sido como una aparición el Homer, que les corta el desayuno. ¡A la hora! ¡Nos ha Yo cortado! da igual, por eso, yo ya antes se lo estaba diciendo. Por Bueno, favor. yo Adiós, creo vete. Os que quiero mucho, pero cortad, ¿no? sí, me ha dado el toque. Bueno, Bueno. yo creo que más o menos hemos hecho un poco el resumen. Yo ahora voy a hacer las consultas que me ha preguntado JC de los dos documentos. Se le ha quedado JC a Juan Es Carlos. que es lo que pone en su pantalla, por eso ha dicho JC. Sí, sí. Las dos preguntas me miraré a ver si tengo más dudas. Contar conmigo a cualquier hora, os lo digo en serio, para lo que sea. Y con el Humer también, que le voy a hacer currar. Y bueno, seguimos. Molt ¿vale? bé. Yo creo, ya solamente para acabar, y ya que tenemos y creo que hace tiempo hicimos un WhatsApp también de los propios de Musa. Yo creo que también a lo mejor podríamos utilizarlo para algo más que cuando se fundó. Puede ser para esas noticias o algo, para estas, a lo mejor dudas o algo, ¿no? Algo así rápido, por un email o algo, no sé, pensarlo, sobre todo Bueno. Gemma y Sadomer, ¿no? Pensar que esta forma a lo mejor poco rápido. Oye, tengo contestación. En vez de email o sí, por email también. Oye, mira, que estamos en el grupo. Que han dicho esto, os paso del enlace. Porque muchas veces, pues, Javi, ya no funciona. tengo que pedir permiso para Sí, crear sí. un... Entonces, No, hay uno. mandármelo a mi WhatsApp si queréis. No, bueno, digo porque como ya se creó tú notas al principio de los EMUSA, de la gente Se que está. creó uno a principio de los esmurzados, Sumer. Sí, No me había sí. enterado. Sí, que hizo que los atesté, guión, porque yo que lo tengo. O sea, Ya no sé. es. Pues Sí, yo no. Pues a mí no me puso. Busca tú, sí. que no me quiere Ahora ya la... me tira gamba. no me ha No, puesto. estaba desde el principio para ir pasar ¿Cómo esto. se llama? Acordaros mañana que tenemos de Musa. Sí. ¿Cómo se llama? Yo no me acuerdo de esto tampoco, ¿eh? Chat, mira, Chat esmurzasco Es que ponerlo es así. que por del enfoque, No, pero No chat. lo ve, no se ve, no se ve. Sí, Javi, chat se ve todo de blanco. Mursa Cocenfe. Y ahí, el 11 de mayo del sí, 2020. Yema, está que la Yema, está Delomer, la Sí, Natalia, sí, Cana, lo tengo, Lorena, Javi, lo tengo. pues a lo mejor digo porque también es una forma de a veces un poco rápido. No digo que haya que basarse, pero ya que hay medios y también pues a veces, oye, esta es a qué respuesta. Habrá Yo gente no me que lo vea. acuerdo, si no estoy me ponéis. No, no estás. A ver, No, estás. hay es muy que yo no poca me he enterado de gente. esto. Bueno, pero sería añadir a los que falten. Quien quiera estar, que esté, que no quiera estar, Claro. que no esté. Lo que Pero que a pasa, veces hombre, algo así un poco rápido, no digo ahora está todo el día conectado. pero Pero espera, que no sé si tengo que pedir una autorización por la protección de datos para invitar a la gente al WhatsApp. yo No. solamente es como una No, no, sugerencia para, Vale, como vale, otros a medios, ¿no? De a veces algo mucho más rápido de acordados de esto o recordar, vale, porque vale. email sí tenemos a veces tanto, o si no te Se llega, te escapa. si no spam, a veces llega a spam y no los ves porque no piensas que puede estar en spam y cosas, ¿no? Yo me lo reviso en los spam. Bueno, no, yo o sea, a veces sí, a veces no, a lo mejor es defecto mío, pero claro, no es, claro, ya lo pones con esas reglas para que no llegue a Claro, spam. si yo si estoy esperando algo, sí que a lo mejor lo reviso, Sí. pero yo a veces que no. Pero si no, no lo miro, la verdad. Exacto. Pues Me por pasa eso, igual. a lo mejor pues estar Pues, y algo rápido. Mañana y esto, os digo consulta, me han dicho, o a veces, mirad que te envío email con info. Ok, ya está. Y pues, bueno, estad atento. sí, si no os contesto, me llamáis. Espérate, pues a WhatsApp por el chat, ahora que te digo hola. Ah, Sí. molt bé. Me llamaré, en serio. Bueno, ahora sí Bueno, que pues que vagi bé. quiero que Adéu, gràcies. vamos. Adéu. Seguimos. Cualquier duda me decís. Javi, si lo queréis presentar a través nuestro, me lo dices. Si lo queréis hacer solos, ya me dirás. Yo voy Vale. a acabar de investigar
cómo se factura, cómo estoy hablando con la Generalitat. Vale. Però piensa que... El Joan Carles, que vol preguntar. No, y era el tema de presentarnos sols o presentarnos a través de COCENFE. Hi ha punts, hi ha alguns avantatges? Jo no he sabut trobar. No, abans sí. Abans, antigament, sí que si te presentaves sol, a la millor no tenies tants punts que si te presentaves en una federació. O sigui, et diuen, millor te presentes a la federació. Però aquesta vegada no. Per això, és que Aquesta vegada tu pots presentar per on vulguis. Jo ja t'he dit que aquesta vegada sols. Jo, Joan Carles, em presentaria sols de vosaltres. Perfecte. Si voleu, si queréis que os firme alguna carta conforme COCENFE os da soporte de esas cosas. Pero no cal, Gemma? Vale, pero si alguien lo quiere, yo lo hago. Gràcies, Gemma, per tot. L'important és que estem aquí tots. Cortamos, seguimos en contacte. Adéu. Que vagi molt bé. Ja sabeu que tindreu aquesta trobada, la tindreu penjada al YouTube. No, que hem dit tacos. No, ya hemos dicho cosas. Sento. Ay, madre. Sento, Ya principian un follón. No, ja Molt bé, bueno, adéu, ja intento. Adéu. A reveure.